Fins al 6 de març, el Centre Social Les Arenes acull l'exposició Pintura per Samsam, de l'artista terrassenc Joan Sala. La mostra inaugurada aquest dimecres busca recaptar fons amb la venda de les 24 obres cedides per l'artista vinculat als Amics de les Arts. Amics en Ferran és una entitat solidària nascuda a Les Arenes que dona suport a la tasca del professor i pedagog Ferran Sans, que des de fa més de 30 anys es dedica a l'ensenyament al barri de Samsam de Dakar, al Senegal. El 100% que es recapta es destina íntegrament al projecte d'alfabetització que tenim al barri de Samsam a Dakar. I aquest projecte el coordina el mestre antic del Joan 23, que es diu Ferran Sans, i que des de l'any 90 es troba al Senegal. Llavors tota la recaptació se l'envia i ell dedica a continuar fent l'escola. La mostra consta de 24 paisatges en pobles i ciutats arreu de Catalunya, algunes de les quals presentades en concursos de pintura ràpida. He fet molt retrat, blanc i negre sobretot, no? I aquí el que poso és, bueno, la pintura ràpida, clar, interessa que la pintura s'assequi aviat, no? Llavors quasi tot és acrílic. Últimament treballo molt acrílic i espàtula. A banda de l'exposició, Amics d'en Ferran organitza diferents activitats per a les escoles del barri del Senegal per afavorir l'educació de nens, joves i dones en un projecte que Ferran Sans impulsa des dels anys 90. Després de 2 anys de pandèmia, l'entitat es planteja recuperar aquest estiu el popular Samsam Festival de grups musicals. La mostra estarà oberta cada dia de 5 a 7 de la tarda al Centre Social Les Arenes fins al 6 de març.